Bon dia, mediterranencs. Avui hem vingut un any més a La Molina, aquesta estació de la zona del Prepirineu català, per parlar sobre la climatologia de l'hivern. Comencem parlant sobre les nevades més abundants que cauen en aquesta zona i la seva situació, que les propicia, són les llevantades. Aquí darrere de les imatges, en aquell mar de núvols que trobem, veiem que allà trobaríem el mar Mediterrani i quan els vents són de llevants, és a dir, la seva procedència és de mar cap a terra, topen amb les muntanyes del Massís i el Puigmal que tinc a la meva esquena, aquí on ens trobem ara mateix, a la zona de la Tossa, i tota la zona del Cadí. Això fa de barrera dels vents humits i aquí precipita més que no pas a l'altra banda de les muntanyes. Per tant, les nevades en aquest sector seran molt més abundants. L'hivern, però, és una de les èpoques més eixutes al Pirineu. Acostumem a tenir el mínim de precipitacions anuals. Aquest fet, sobretot als mesos de desembre i de gener, està causat perquè hi ha l'arribada de l'anticicló de les Azores. Aquest anticicló, situat a l'oest de la península Ibèrica, incideix la majoria de vegades amb vents del nord, que aquests vents només aporten precipitació al vessant nord del Pirineu. Aquí, en aquesta zona del Prepirineu, per tant, els vents arriben eixuts i les precipitacions acostumen a ser escasses. No és fins a final de l'hivern, quan ja comencen a arribar altres situacions, com llevantades i fronts més actius, que acostumen a portar més neu en aquesta zona. Aquí, a la zona més alta de la Tossa, trobem una de les millors vistes de tota la panoràmica dels Pirineus. Aquí ens dona també resposta al fenomen de la inversió tèrmica, un dels fenòmens més habituals a la zona de la Cerdanya. Què és? Durant aquests dies d'anticicló que acabem de comentar, durant l'hivern, el fred, que és més dens que l'aire calent, es diposita en el fons de les valls. Per tant, tenim temperatures aquí baix, en el fons de la zona de la plana de la Cerdanya, molt inferiors que no pas a les temperatures que podrien tenir a mitja muntanya i a la zona de la Tossa. Potser hi ha dies que tenim temperatures a baix a la plana d'uns menys 10 graus de temperatura i aquí a dalt podem estar fins i tot en temperatures positives. La darrera situació que ens farà nevar a la zona de la Molina seran els fronts que provenen del sud i del sud-oest. L'única pega d'aquests fronts és que es fan pujar i bastant la cota de neu, així que hi ha vegades que, tot i que ens arriba precipitació, només sí que hi acaba nevant a les cotes més altes de l'estació. Fins aquí el reportatge d'avui. Si vols molta més informació ampliada sobre aquest tema, entra a l'enllaç que tens a la web de Meteopirineus Catalans. Us esperem a la propera.